vols enregistrar un vídeo docent però no tens els equipaments tecnològics o no tenen la qualitat suficient? Doncs en aquest vídeo parlarem d'un servei que posa a la teva disposició la factoria del CRAI i el servei de recursos educatius en el que podràs enregistrar aquests vídeos docents de forma molt senzilla i totalment autònoma. S'han habilitat uns platós en el que estan equipats amb una càmera, microfonia i un petit mesclador que et permet mesclar la senyal de la càmera i la senyal d'un ordinador. A l'ordinador podem tindre una presentació, podem tindre un PowerPoint, podem tindre qualsevol programa específic que ens interessi mostrar. En aquest moment, com veus, tinc de fons la presentació i a la part inferior dreta tenim la càmera en petit. Però en el moment que a mi m'interessi, jo puc canviar aquesta disposició i decidir que ara només s'estigui veient la presentació i la càmera queda fora. Una altra possibilitat és decidir que l'únic que es vegi sigui la càmera i en aquest moment no s'està veient al fons. Tenim diferents formats, per exemple, ara tornarem a veure la càmera en petit a la part inferior, però ara a la part esquerra. D'aquesta manera, depenent de la presentació que tinguem o del fons que tinguem, podem decidir si volem la càmera en una posició o en una altra. En aquest cas la tenim a la part superior esquerra, però també la podem tindre a la part superior dreta. Tenim aquestes memòries ja predefinides, però en qualsevol moment es poden crear nous dissenys segons les necessitats que tinguem. Si vols saber més informació sobre aquests platós d'autoenregistrament, trobaràs més informació, un enllaç a la guia, als comentaris d'aquest vídeo o, si ho prefereixes, ens pots escriure a crai.factoria@urb.cat. Moltes gràcies per la teva atenció.